Anem a veure com està la previsió d'acabament dels quiròfanos d'avui. Aviam. Una cirurgia que ha de començar. Anem a veure si ha arribat el pacient a la preanestèsia. Hem desenvolupat un aplicatiu informàtic que el que pretén és millorar globalment l'eficiència de les àrees quirúrgiques. Teníem unes àrees on treballa molta gent, amb una distribució geogràfica àmplia, vol dir que hi ha llargues distàncies i necessitem que la gent estigui interconnectada. A més, hem dotat de sistemes de comunicació a tot el personal auxiliar i als quiròfans, de tal manera que estem interconnectant a totes les persones que desenvolupen tasques dins de l'àrea quirúrgica. Sí. Aquest sistema de control permet enviar senyals automàtiques als llitarers, a neteja, a esterilització, de tal manera que totes les tasques es demanen d'una manera automatitzada. Així mateix, quan hem decidit desenvolupar aquest projecte d'EstimTrack, una de les nostres inquietuds era millorar la informació als familiars. El sistema ha tingut molt bona acollida als familiars, perquè fins ara potser el seu familiar entrava a l'àrea quirúrgica a les 7 del matí i fins a les 2, que no sortia el cirurgià a donar la informació, no sabia en quin moment o quina fase estava del procés quirúrgic. Ara, a través de les pantalles, poden saber si està a la preanestèsia encara, si encara no l'estan operant, i això dona una tranquil·litat als familiars important, que era el que buscava. Una decisió molt bona i penso que ben pensada, perquè això et facilita molt i et tranquil·litza. Et fa el seguiment del pacient, et donen un full amb el pacient, et donen amb el número que ell té i tu li pots fer el seguiment amb el moment que està dintre fins que surt. I superbé, perquè et posa inclús les hores que són per controlar i l'angoixa dels familiars baixa moltíssim. És d'agrair, eh? Bueno, a mi em sembla una bona idea, sempre és més fàcil tenir informació en pantalla i poder fer lectura i saber en cada moment el que està passant i el temps que tenim per poder fer gestions internes o no nostres personals.